Aquests dies entra en vigor el pressupost de l'Ajuntament de Torelló per aquest 2024. Un pressupost fortament marcat per l'augment de la despesa en subministres i també per el venciment de contractes importants durant aquest període. Amb tot, però, hem preparat un pressupost per poder treure el màxim partit de 23 milions d'euros que destinem a serveis i inversions. D'on venen aquests recursos? Dels impostos, de les subvencions i de l'endeutament. I a què es destinen? A prestar uns serveis de qualitat, a impulsar l'activitat econòmica, cultural i social de Torelló i les inversions per avançar cap al model de poble que volem. Les inversions són una part molt important de la despesa. Les més destacades d'aquest pressupost són el Centre Cultural del Club, les obres del qual avancen a bon ritme, la reforma del mercat municipal, que ha de començar aquest any, la reforma de la nau de carrossaires o el projecte d'urbanització de l'Avinguda Pirineu. També es destina una quantitat significativa a la neteja dels carrers, canviar el model de recollida de residus, l'enllumenat públic i millorar la xarxa d'aigua. Un conjunt de partides van directament destinades a les persones i a la promoció de l'activitat econòmica i comercial. Finalment, la partida de personal, amb una plantilla municipal que frega les 140 persones, tanca el pressupost.